Pues el document va dirigit al presidente del Gobierno de España, Pedro Sánchez, vicepresidenta primera y ministra de Asuntos Económicos y Transformación Digital, Nadia Calviño, vicepresidenta tercera y ministra de Transición Ecológica y el Reto Demográfico, Teresa Rivera, y ministra de Indústria, Comercio i Turismo, Reyes Maroto. La taula de Salvem la Ceràmica, un acte que ha tingut com a sentit i significat firmar per part d'alcaldes i alcaldesses les al·legacions que volem també presentar, que són unes al·legacions que el que venen és a donar el seu suport a les al·legacions que en el seu moment presentarà el sector, presentarà Aster, els sindicats, i que giren al voltant d'estos, nosaltres hem dit 4 punts que ja sabeu, que parlen dels terminis, que pensen que se tenen que acurtar. Esperem la incorporació d'eixos 150 milions que permet la Unió Europea, per això ho hem signat, i tornar a alçar la veu i tornar a dir que espere que el govern d'Espanya d'aquestes al·legacions, i quan arriben les del sector, que encara no les tenim, facin cas a aquesta província i a aquest sector que és fonamental per a nosaltres. Una realitat i és que el nostre sector tauleller està competint en desavantatge amb altres sectors i necessitem, i és urgent, que el govern d'Espanya atengui les seues necessitats per a poder competir en les mateixes regles amb Portugal, amb Itàlia i amb altres països. O sí que crec que hem aconseguit, entre tots i totes, és ficar sobre l'agenda del govern d'Espanya el problema que està tenint la ceràmica. Ahir ja va anunciar la ministra d'Indústria en Castelló que ja se podien a partir d'avui demanar aquestes línies ICO de 500 milions d'euros, però sí que és cert que nosaltres vam dir que aquestes ajudes, aquests 450 milions d'euros, dels quals també podrà adherir-se la indústria ceràmica, hi havia que millorar-les. I per tant, les al·legacions que avui hem firmat de la mà del president de la Diputació van en aquesta línia. Però anar a Madrid de manera presencial en els nostres homònims, junt a tots els representants de la Diputació, per a reivindicar, per damunt de tot, la celeritat, partint de que les ajudes ja són insuficients, la celeritat, la unitat i per supost, defensant sempre els llocs de treball de tota la província, perquè a 2024, si arriben les ajudes, la majoria de totes les empreses estaran tancades i això és el que no volem.